Molt bon dia a tothom. Avui hem pujat amb un cim que parteix, que divideix tota la banda del Maresme, que el tenim just a davant, i a darrere la banda del Vallès. És una preciositat. Aquí tenim al fons, doncs, Alella, des d'on hem pujat, però també hi ha Montgat, hi ha, etc. I tota una fantàstica zona. És el Turó d'en Galceran, es diu Turó d'en Galceran, Turó de Mates, 484 metres, aquí a la serralada marítima, també coneguda com la serralada d'en Correria. Hem pujat per la pista forestal que hi porta fent una volta per als dos vessants de la muntanya. Aquí hi ha la torre de vigilància forestal i a l'altra banda, com hem dit, tota la zona del Vallès. Aquí als peus hi teníem Montornès del Vallès, però també totes les altres poblacions, òbviament, que també es coneix al fons, la Mola, i també a Sant Davina, Montserrat, darrere dels arbres, amb una vista esplèndida de banda i banda, si no fos també per als arbres que, òbviament, ocupen el seu lloc. El Turó d'en Galceran, dins el projecte dels 100 cims.